Déu vos guard, bros. Farem una salsa de beixamel molt senzilla i bàsica, que podeu fer encara que no tingueu cap facilitat per cuinar. Una salsa que us pot servir per canelons, per macarrons, per octalidons. Són tan sols 3 ingredients. 80 grams de mantega, 80 grams de farina i 1 litre de llet. Posem un recipient al foc i afegim 80 grams de mantega. I busquem algun estri amb el que remenar. Quan estigui ben desfeta i sembli que comença a bullir, afegim els 80 grams de farina. Farina normal i corrent. Tenim que remenar constantment, fins que agafi un to daurat. Si no està daurat vol dir que la farina està crua i no la volem pas crua. En un altre recipient escalfem el litre de llet. I l'anem afegint, a poc. Sobretot no deixa de remenar i a foc mig. Quan veieu que s'integri, una mica més de llet. I així anar fent. Mireu quina textura tenim. Pot ser que us quedin grumolls. Si la salsa no us queda prou fina, cap problema. Poseu el turmix a dins i li passeu el turmix. Sense cap problema. Quan estigui en aquest punt, ja la tenim feta. Salpimentem i afegim nou moscada. Cuineu i cuideu-vos.